bussejar el meu propi perill, que em peti la vida al pit. No cal pensar en el que serà demà de mi, que si m'hi he de fer mal pensar-ho no em serveix. Cremo de desig, cremo de desig. S'evapora gris i no em pregunto res. La teva pell em fa saltar pels marges, que l'ànima s'enlaire amunt i senti el risc. Senceres van trenant les arrels i floreixen. Ja ha marxat el neguit de vacances, aquell lloc pel naufragi que encalla. S'oblida tot a prop del teu malic, i tot el dia lai lo lai, i que no cabi mai. Aquell lucas dels meus principis, la tristesa ha set l'escala. Naixem en la fi dels dies, les nostres mans, les nostres ales. Aquí en l'ocàs dels meus principis, la tristesa ha set l'escala. Naixem en la fi dels dies, els nostres mals. Hola, mims! Què tal? Com esteu? Doncs ja queda ben poc per acomiadar-nos d'aquest curs, però no volíem fer sense abans dir-vos unes paraules. Ha estat un plaer formar part de la classe dels mims. Heu fet un grup preciós. Heu jugat, us heu divertit i, sobretot, heu après els uns dels altres. També hem dut a terme altres projectes com el del Madurell o el del circ, tot i que aquest virus ens ha deixat una mica a mitges. Però estic segura que entre els reptes que hem anat enviant i el vostre esperit curiós heu seguit investigant sobre aquest tema, i si no, us animo a fer-ho. També, si fem memòria, hem viscut un munt d'experiències junts. Hem fet activitats de números, ens hem pintat la cara i disfressat per convertir-nos en autèntics mims, hem fet cagar el tió i fins i tot ens hem anat d'excursió. Tots aquests són moments inoblidables amb vosaltres. Però sabeu què? Ha arribat el moment de gaudir de l'estiu i de les vacances, que us les mereixeu. Espero que durant aquest temps jugueu i gaudiu com ho heu fet durant aquest curs. Jo, mentrestant, us envio un petó enorme i us dic que us trobaré moltíssim a faltar. Mua! Adéu, preciosos i precioses! Hola, bonics i boniques. Bueno, sembla que aquest curs tan diferent i tan especial que hem tingut ara ja sí que s'acaba. I bé, us volia enviar un missatge, ja que no ens hem pogut acomiadar tots en persona i ho hem de fer doncs, així, des de la distància. Us volia dir només que ja des del setembre, quan us vaig conèixer, vaig veure que ens ho anàvem a passar molt bé aquest curs. I així ha estat. Veu començar una mica xerraires, tot s'ha de dir, però ràpidament veu entendre molt bé el funcionament, les normes, a respectar-vos entre vosaltres. I així ha anat, que hem après molt i el més important és que ens hem divertit. I jo crec que heu estat molt feliços aquest any a P5, que era el que més ens importava. Així que només us volia dir que moltes gràcies per fer-me molt feliç. Com a mestra m'he sentit molt orgullosa de vosaltres. I hi ha una cosa que us vull comentar que m'ha cridat molt l'atenció. Sabeu què? Com jugueu. M'encantava veure-us jugar, lo bé que us relacionàveu entre vosaltres. I us diré un consell. Heu fet molt bons amics i amigues. I ja sabeu que us ho he dit moltes vegades. Un amic és el més gran dels tresors. I vosaltres aquí a la classe de P5 en teniu molts. Seguiu així, cuideu-vos, perquè a més us queden molts anys junts. Fins i tot sereu esperriots. També us vull dir que jo estaré a l'escola. Per qualsevol cosa que em necessiteu, em podeu picar a la porta i dir «Ei, hola, Carol!»
Aquí em teniu. Sobretot, no us oblideu també de venir-me a veure el dia del vostre aniversari, que no se us oblidi. Que us faré milions de petons i abraçades quan ens deixin. I res més. Mireu, tinc aquí el Marcel, que també us vol dir adeu. Us envio un superfort petó i m'ha dit que ha gaudit molt anant a les vostres cases i que es queda amb vosaltres a primer, perquè aquells nens que encara no han pogut estar amb ell se l'emportin. Oi que sí, Marcel? Molt bé, bonics. Us envio un petó enorme. I a les vostres famílies també, moltíssimes gràcies per tot, famílies. Aquest any ens ha fet créixer a tots. Moltíssimes gràcies de veritat per la vostra implicació i la col·laboració que heu mostrat durant tot el curs, no sols en aquest confinament, sinó tot el curs. Us envio un petonet molt, molt, molt fort, que us estimo moltíssim i que ens tornarem a veure. Molt bon estiu.